I canviem de qüestió. La dona continua infrarrepresentada en els llocs directius i consells d'administració a les empreses catalanes. És una de les realitats que s'han posat de manifest al Congrés CREA, que organitza dones d'empreses sota el paraigües de la Federació Empresarial del Gran Penedès. Aquest congrés dona avui una mirada transversal a diferents temes d'interès empresarial des d'una perspectiva femenina i visibilitza el paper de la dona a l'empresa. Avui s'ha parlat, per exemple, d'innovació, d'intel·ligència artificial, sostenibilitat, polítiques d'igualtat o salut mental, entre moltes d'altres qüestions. Només el 18% de càrrecs als consells d'administració de les grans empreses catalanes són dones. És una de les dades de l'Observatori Dona, Empresa i Economia de la Cambra de Comerç de Barcelona i que avui s'ha donat a conèixer en el marc del Congrés CREA, una trobada de dones d'empresa que posa en valor el lideratge femení i que constata també que queda camí per recórrer. Jo, desacomplexadament, dic que estic a favor de les quotes, molt a favor de les quotes, perquè si no això no ho canviarem de cap manera. Per tant, exigim a les dones, evidentment, el mateix que als homes, que ho fem i amb escreix, però ajudem-nos de les quotes per assolir aquests nivells d'igualtat, perquè si no, això és impossible. La bretxa salarial segueix sent un tema, l'absència de dones en determinades àrees és flagrant. Les nostres veus, les nostres experiències i les nostres perspectives són essencials per a la transformació de les empreses i de la societat en general. La gestió del canvi és un repte constant en el món empresarial i les dones ens hi adaptem amb l'agilitat i amb l'empatia que ens caracteritzen. Convertim les adversitats en oportunitats i és aquesta capacitat la que ens permet liderar equips amb una visió renovada. Veig més dones i sobretot amb noves generacions, les joves estan més empoderades. Jo crec que això és conseqüència, i aquí veig alguna lluitadora pels drets de les dones de fa molts anys, d'anys i anys de feina. Les noves generacions tenen una altra manera, no es resignen fàcilment. El Congrés CREA dona veu avui a una trentena de dones amb expertesa en àrees com la innovació i la intel·ligència artificial, l'emprenedoria, la gestió empresarial, la sostenibilitat o la salut. Entre elles, per exemple, la veu de Beth Espinalt, que aposta per la prospectiva estratègica, una eina que permet a l'empresa preparar-se pel futur en un entorn canviant. L'entorn laboral està canviant? Està canviant pel tipus de lideratge, pel tipus de que els treballadors i equip espera dels líders. Es busca propòsits, es busquen empreses responsables, es busca poder treballar en un entorn empàtic, es busca flexibilitat. Tenir aquesta mirada a llarg termini, conèixer què podem arribar a tenir. El Congrés CREA celebra enguany la seva 10a edició, un espai per fer xarxa i per compartir experiències liderat per dones d'empresa, una sectorial de la Federació Empresarial del Gran Penedès, que va néixer ara fa 16 anys i que s'ha consolidat com un dels referents de la patronal.